Ara el que farem serà fer una passejada per les vinyes, us aniré explicant diferents coses de la vinya, no? Gaudirem una miqueta d'aquest paisatge tan fantàstic i aquest solet que ens fa. I doncs vosaltres m'aneu fent les preguntes que vulgueu i un cop haguem fet aquesta passejada visitarem una cava i allà ens explicaran tot el procés que segueix el raïm un cop arriba al celler i doncs després farem una degustació. Doncs l'enoturisme és tot aquell tipus d'activitat turística que té com a base la producció vitivinícola, la vinya i tot el relacionat amb el procés d'elaboració. Això és la base, però realment inclou qualsevol tipus de recurs que es pugui afegir que sigui auxiliar, no? També el turisme cultural també hi entra i, evidentment, la visita s'acaba si cellers, però en general hauria de ser el procés que el paisatge és principal en el motiu pel que vas a visitar-ho. Jo diria que l'enoturisme consisteix en un conjunt de sensacions, molt complexa. Perquè l'enoturisme és, evidentment, tot lo lligat al vi, la vinya, al cava, també lligat a les sensacions, als paisatges, als elements visuals, elements olfactius. Per tant, és una complexitat total el tema de l'enoturisme, no? I per tant, l'enoturisme què vol també? Molta sensibilitat, tant a les bodegues com als nostres governants, per tenir uns paisatges molt endreçats i que facin goig. No que sigui un parc temàtic, no. Que responguin a una cosa molt natural i molt, molt pròpia. Vull dir, aquest és el que és l'enoturisme per mi, aquesta complexitat de sabors, aromes, gustos, visuals, tot això. Nosaltres els serveis d'enoturisme que servim és un passeig per les vinyes, explicant les diferents varietats, explicant el procés vegetatiu en què es troba aquell moment i posteriors processos, no? A continuació anem a la cava, mostrem la cava, expliquem tot el procés d'elaboració del cava, després passem a la sala de desgorj, d'etiquetatge, etcètera, etcètera, i finalment acabem amb una copa de cava, no? Doncs, si us agrada el paisatge, és el principal valor que tenim a Subirats, no? I heu vingut doncs, al lloc adequat. Doncs aquí a l'estació, si no teniu la informació, doncs us la puc donar. El principal valor que hi ha són les rutes vitivinícoles, són fins a 9 rutes que estan senyalitzades per tot el municipi, en el que a més hi ha uns planells informatius, en el que mentre que aneu fent també vosaltres per lliure o també amb un guia turístic, doncs us aneu informant una miqueta del procés d'elaboració del vi i del cava i també de les diferents varietats i les feines que es fa a la pagesia durant tot l'any, no? Bé, doncs, en aquests moments el que podeu veure doncs, és que tenim tots els ceps amb la flor. Sí. A partir d'aquí, doncs, durant tot l'estiu, el raïm ens anirà madurant i a finals de l'estiu és quan ja tindrem tot el raïm madur i podrem fer la verema. Doncs, Can Rossell Natura és un equip de biòlogues, som un equip de biòlogues, i aleshores les activitats que oferim són activitats relacionades amb la natura i amb el paisatge. Concretament de la vinya, doncs oferim rutes guiades on doncs a més de gaudir del paisatge de la vinya, doncs podem conèixer tot el que hi ha al darrere, les feines que es fan a la vinya al llarg de l'any, de quina manera diferent es poden fer aquestes feines en funció de cadascú, com afecta la climatologia al raïm, per exemple, les particularitats de la denominació d'origen Penedès i bé, moltes altres coses. Aquest raïm el que necessita per madurar, entre altres coses, doncs és el sol, no? Aleshores, com veieu, a la primavera doncs, li han sortit moltíssimes fulles, moltíssims pàmpols en el cep, i una de les coses, una de les tasques que fem a la primavera doncs, és treure alguns dels pàmpols. Les rutes vitivinícoles de Subirats estan totes senyalitzades sobre el terreny, però també hi ha uns panells informatius a l'inici de cadascuna i, per exemple, aquí un, en aquest nucli, tenim que comença, som aquí, a l'estació de l'Avern, i a la principal, sempre recomanem, si algú no n'ha fet mai cap, és la d'itinerari del castell. L'activitat que més surt, l'activitat que més ens demanen, doncs, és una ruta per les vinyes, que normalment doncs, la fem per Subirats, que és el municipi que té la denominació de capital de la vinya, perquè doncs, té moltíssimes hectàrees de vinya plantades, i doncs, aquesta activitat es tracta de fer un recorregut per la vinya, veure diferents varietats de raïm, veure vinya que està podada en bas,
vinya que està emparrada, que està amb diferents podes. Això, nosaltres vam optar per una raó molt senzilla. Vam veure realment el que es fa a fora, Alsàcia, Napa, i vam veure que aquí anàvem molt atreçats. Llavors, amb una visita que vam fer a Alsàcia, vam veure que aquesta, per les petites i mitjanes empreses, aquesta era una sortida molt important. A partir d'aquest viatge, doncs, llavors ens vam posar mans a l'obra i hem fet un projecte d'empresa, de petita empresa, no? I per donar serveis, no la visita típica de la bodega, sinó visita complementària, o sigui que la gent que visita aquí doncs, es trobi doncs, que entengui més coses, conegui més coses i surti d'aquí amb un coneixement més ampli del que és la viticultura, l'elaboració dels caves, dels vins, les vinyes i la comarca. Això és una mostra de la nostra aposta pel tema artístic al projecte naturístic. Aquí veiem aquesta escultura, que és del Juancho Pacheco, i és l'incloure l'art. L'art jo crec que a la vinya lliga molt bé, aquí mateix doncs, aquest entorn és un entorn li dona un caliu, una calidesa, i realment és una forma de diguem, de relax, no? De contemplar la naturalesa sota diferents formes. No? Aquí veiem uns paisatges, això són les tribucions d'Urdal, la masia de Cal Maristany, i en canvi les vinyes aquí darrere, i tens aquesta obra d'art que nosaltres voldríem continuar aquest projecte, col·locar-nos algun punt més de la nostra finca. Bé, nosaltres oferim un ventall bastant ampli de possibilitats. El nostre projecte no és la visita típica a la bodega, veus al cap, això ja està molt vist. Tenim preparat uns tallers. Bé, una vegada els nostres visitants ja hem fet la prova, l'explicació teòrica de què és una poda en verd, estem en la poda en verd, llavors passem a la pràctica. Llavors ja ensenyem doncs, bueno, el que s'ha de fer. Traiem els elements obrers, trauríem tots aquests brots que s'obren, fulles de baix, netejaríem i els explicaríem per què fem aquestes coses, no? Bé, nosaltres hem optat i estem treballant amb el tema del turisme perquè penso que és un client molt directe de les petites caves com nosaltres, no? És una persona que li agrada l'entorn, una persona que normalment ve aquí perquè li agrada el cava, està aficionat, i és un client molt interessant per nosaltres, cada vegada més, perquè forma part també d'aquell boca orella, no? La gent que ens ve a fer aquestes activitats normalment és gent, molta gent de Barcelona, i també gent, doncs, gent de l'entorn, de la mateixa comarca, però d'aquesta gent en ve menys. El que passa és que la gent que ve de la comarca moltes vegades doncs es sorprèn, no? Perquè de vegades doncs, hi ha paisatges inèdits que els tenim aquí al costat i que els desconeixem del tot. Llavors, doncs, normalment la gent que ve de la comarca queda sorpresa de les coses que de vegades ens perdem, no? I que ens anem força lluny, que també està bé, però que ens perdem coses precioses que tenim aquí al costat. Jo diria que el Penedès no el coneixem, perquè el Penedès és tan variat. O sigui, és diferent, com ho deia un dia una doctora australiana de la zona de Perth, diu, esclar, d'Austràlia, de la zona de Perth, tot és pla, ullada i ho veus tot. Diu, aquí tenim uns racons preciosos. Dones una saltes d'una zona, vas a una altra, no té res que veure. És clar, dius, clar, que pensem al Penedès, tenim la zona plana, tenim zona del Pla del Penedès, que és la més plana, diguem, entre cometes, perquè plana no és, perquè hi ha molts torrents i moltes ondulacions, te'n vas a les zones cap a Urdal, que estem aquí a les tribucions d'Urdal, a 500 metres, amb un parcel·lari més petit, o te'n vas a la zona de Guardiola, a Font Rubí, hi ha uns racons fantàstics, unes rieres, unes fosquines. Clar, això és una riquesa que desconeixem tota la gent del Penedès. Doncs aquí també tenim més informació, perquè aquí a Subirats, juntament amb Vilafranca de Penedès i Sant Sadurní d'Anoia, doncs som les úniques tres oficines de turisme oficial de Catalunya, no? Doncs si voleu després continuar la vostra visita pel Penedès, doncs aquí teniu més informació i desitjo que us vagi molt bé.